Total que la mitjana d'això, ponderant el valor, que és una recaptació molt més gran l'IVA general amb el simplificat i tenint en compte que Madrid té un PIB més petit que el català, no és que allà siguin extraordinàriament rics i comprin moltes coses, que és el conjunt d'IVA recaptat d'aquestes empreses que estan amb el domicili fiscal allà, Catalunya estaríem sobre el 25% de l'IVA de l'estat espanyol, 24-25% aproximadament. Això donaria que amb aquesta cistella aproximadament Catalunya estaria com a mínim aportant uns 2.300 milions d'euros d'aquells 11.900 a les arques comunitàries. Estaríem més, jo crec que estem més a 2.500, però com que l'agència tributària en això és opaca, perquè no compta l'IVA, diguem, i per tant només puc fer una aproximació, estaríem més als 2.500, però quedem-nos amb aquesta xifra que menys de 2.300 no és. Llavors anem a veure què rebem Catalunya, no només la PAC, tot el que rebem territorialitzadament. Dels fons estructurals, ja sigui el Fons Europeu de Desenvolupament Regional, el Fons Social Europeu, és a dir, les polítiques d'ocupació actives finançades amb la Unió Europea, el Fons Europeu Agrari de Desenvolupament Rural, és a dir, això que abans, la conferència d'abans parlaven, el contracte global, entre altres coses, està finançat, el programa LEADER, etc., pel FEADER, el Fons Europeu de la Pesca i el Fons de Cohesió, que el Fons de Cohesió pràcticament ja no cobrem gaire cosa. Tot sumat, la mitjana dels últims 3 anys són 235,7 milions d'euros. I la política agrària comuna, ajuts directes i OCM única, la mitjana també d'aquests 3 últims anys són 313,3. És a dir, una mitjana anual de 549 milions d'euros, territorialitzadament retornen a Catalunya. Us fixareu que si en paguem 2.300 i en rebem 549, Catalunya porta aproximadament 4 i escaig vegades el que en rep territorialitzadament. Dit això, ja podem passar a respondre a les preguntes segons els escenaris. El primer escenari, el primer escenari que era acord directe amb l'estat espanyol, aquí jo no tinc cap mena de dubte, no hi hauria solució de continuïtat, és a dir, aquest procés d'independència l'endemà ningú discutiria si són membres de la Unió Europea, s'adaptarien als tractats, etc. I per tant, la pagesia, al igual que els aturats ara, diguem, tindrien les polítiques actives en funcionament sense cap mena de problema. El segon escenari ja és més problemàtic, perquè aquí és una de les coses que jo personalment com a tècnic penso que ens enreden. En la política moltes vegades la mitja veritat amaga una mentida, perquè no es diu tota la veritat. I en aquest segon escenari sí que hem de tenir present una cosa, si no hi ha acord amb Espanya no es poden reformar els tractats europeus. I per tant, la meva conclusió d'un escenari fet d'acord amb el dret internacional, la independència, però sense acord amb Espanya, serem membres de la Unió Europea, però no tindrem veu a les institucions, perquè per poder votar en el Consell de Ministres, per poder tenir eurodiputats en el Parlament Europeu, per tenir membres en el Consell Econòmic i Social Europeu i que el català sigui idioma oficial en el conjunt de la Unió Europea, cal reformar els tractats, tant el de la Unió Europea com el de funcionament de la Unió Europea, i aquests tractats sí que s'han de reformar per unanimitat. És a dir, el no acord amb Espanya ens col·locaria en una situació indefinida, alegal. Seríem, però no tindríem veu ni vot a les institucions mentre no es reformés. Quant temps podria durar això? Doncs no ho sé. Jo no ho contestaré, si voleu insistir en això, doncs podrem fer tantes especulacions com vulgueu, però crec que per respondre la pregunta que se'm demana respondre doncs és poc important. Perquè hi ha una qüestió que seria clara, és a dir, Catalunya, dels diners que recaptaria dels seus impostos, li tocaria pagar 2.300 milions d'euros, 2.500, llavors sí que ho sabríem de veritat, que seríem la realitat d'aquell moment econòmica, i en canvi, territorialitzadament ens tocarien aquests 500 i escaig milions, segurament arribaríem més aviat als 600, perquè també ens prenen en els repartiments del desenvolupament rural i del Fons Social Europeu, també ens maltracten com en altres repartiments, en els quals ens tocaria una mica més, tampoc no molt, però una mica més sí que ens tocaria, i per tant, Catalunya
el que hauria de fer és arribar a un acord amb les institucions europees, és a dir, amb la Comissió Europea com a executiu, de dir, escolti, miri, jo a compte, perquè com que li he de pagar 4 vegades més del que jo a vostè m'hauria de fer retorn a mi, doncs vaig pagant totes les polítiques europees, jo sóc europeu, continuo complint el dret europeu i veurem quin dia arribem a un acord amb tothom per arreglar els tractats i llavors tenir-ho regularitzat. I per tant, ens estalviaríem temporalment una aportació, o no, finalment potser també hi podria haver un acord amb la Comissió Europea d'anar pagant en un compte i anar fent els pagaments a compte que corresponguessin. Però això ja formaria part de la negociació. Què passaria aquí? Com que seríem membres i hauríem de complir el dret i els diners els tindríem de sobres, evidentment la pagesia catalana continuaria cobrant els ajuts de la PAC sense cap mena d'inconvenient. I no cal dir que en el tercer escenari fins i tot el que faríem és estalviar-nos 1.800 milions d'euros. És a dir, de la recaptació fiscal, el qui governés en aquells moments disposaria d'uns diners. Per què dic que s'estalviaria els 1.800, no els 2.300? Perquè hi ha un principi que val la pena recordar. Tant se val la gent que va engegar el procés de les consultes als pobles a Arenys de Munt al setembre del 2009, per la pregunta que es feia, que es van anar fent en totes les onades acabant a Barcelona, que ara no la recordo exacta, però era una pregunta en la qual es deia si es volia ser independent però a la Unió Europea. Com ara, l'hereva, diguem, de moltes coses, però també entre elles el procés de consultes a l'Assemblea Nacional Catalana, quan l'11 de setembre de l'any passat va fer la manifestació a Barcelona, tots recordareu el lema, i per tant, la societat civil organitzada que busca la independència de Catalunya no té dubte que vol acabar sent membre de la Unió Europea. I us he de dir que al setembre de l'any passat, quan es va votar en el Parlament la resolució sobre engegar el procés i que va portar a les eleccions, també tots els partits que ho van subscriure, Solidaritat per la Independència, que ara no està en el Parlament, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Republicana i Convergència, tots ells no posaven en dubte que aquest procés havia d'acabar, i si us llegiu la resolució, i per tant, les forces polítiques majoritàries del país, llavors i ara també, i aquí hi ha la discussió de si la CUP estaria d'acord amb això o no, però de totes maneres, si mirem els seus vots o els seus representants, doncs dins del moviment independentista és petit i molt majoritàriament la suma dels altres que estan compromesos en això. Faig aquest advertiment perquè per ser membre de la Unió Europea, si t'has quedat fora, és a dir, si no ho hem fet d'acord amb el dret internacional i estem fora i sol·licitem entrar, la primera cosa que hem de fer qualsevol candidat que vol ser membre de la Unió Europea és ajustar el seu dret intern a l'europeu, cosa que Catalunya, evidentment, estaria fent l'endemà de la independència. L'única cosa que hauria de fer és continuar-ho fent. Si hi ha legislació nova o directives noves, doncs anar-lo complint en el temps, demanar ser membre i, per tant, la PAC també la tindria. Sí, igual, el que no seria la PAC. Seria un pagament equivalent als valors perquè el dia que hi tornéssim a entrar llavors sí que serien de la PAC. I per això deia que el govern en aquests moments estalviaria aquests aproximadament 1.800 milions d'euros, 1.800 prop de 2.000, amb aquesta forquilla d'aportació real que hi hagués en aquell moment, i per tant en qualsevol dels tres escenaris diguem que no hi hauria dubte. Però a mi em sembla que no hem d'acabar amb els ajuts, sinó que hem de contestar una última cosa, i és què passaria en vendre els nostres productes agroalimentaris en els membres de la Unió Europea, inclòs Espanya. Bé, doncs aquí també hi ha una qüestió que és molt important recordar. Europa té un espai de lliure canvi constituït d'ençà que el 93 va fer el mercat únic, que les normes del mercat únic ja es van fer amb l'estat espanyol incorporat, pels països que eren membres, que després ho veurem, del 57, quan els 6 signen el Tractat de Roma, uns altres, uns anys després, el 62, constitueixen el que s'anomena l'Associació Europea de Lliure Canvi. I dins d'aquí hi havia el Regne Unit, Suècia, Finlàndia i països que, a hores d'ara, encara no són membres.
i alguns d'ells no ho volen ser, fins i tot han fet referèndum per no ser-ho, com és el cas d'Islàndia o el cas del referèndum de Noruega, no d'Islàndia, que no ho són. I Suïssa, però si us fixeu, l'espai econòmic europeu, Suïssa no està marcada. I què passa a l'espai econòmic europeu? L'espai econòmic europeu, les fronteres pels productes estan lliures, és a dir, les mercaderies, no només les agràries, totes van amunt i avall sense cap mena de problema. Suïssa, el 92, quan el 93 s'havia de crear aquest espai econòmic europeu, que a diferència de la Unió Europea, que té institucions polítiques i fan polítiques comunes, l'espai econòmic europeu només és una zona de lliure canvi, no és res més. Però hi ha un tribunal internacional entre els estats de la Unió Europea i aquests estats de l'espai econòmic europeu. Doncs Suïssa, quan la van fer referèndum, ja sabeu que cada vegada que fan eleccions fan referèndums per coses, aquí és molt difícil fer referèndums, però allà en fan constantment, Suïssa va votar que no volia ni tan sols aquest tribunal internacional i per tant no va acceptar estar a l'espai econòmic europeu. Això portava a un cert problema, perquè si Suïssa ja tenia els acords amb el Regne Unit, amb Suècia, Finlàndia, Àustria, amb tots aquests que llavors encara no eren membres, recordeu que el mercat únic el creem els 12, no els 15, i menys els 27 actuals, sinó els 12 de llavors. Clar, si ja era de l'Associació Europea de Lliure Canvi, les mercaderies suïsses, en aquests estats que entraven, que anaven entrant, les mercaderies suïsses anaven, i les dels altres també, i això era un problema. Aquest problema el van resoldre molt ràpidament després del referèndum. Van agafar i amb Suïssa tenim tants tractats bilaterals, la Unió Europea amb Suïssa, com si fos un espai de lliure canvi i l'única cosa que no hi ha és cap autoritat pel damunt que arbitri res. I per tant, aquests tres hi són. Però això no s'acaba aquí. Europa també té una unió duanera amb Turquia, la té amb Andorra, la té amb San Marino, la té amb Liechtenstein, és a dir, tota una sèrie d'estats en els que, sense acord de tribunal internacional, sinó en relació bilateral, doncs fa tots aquests intercanvis. Explico tot això perquè, així com abans, quan miràvem els escenaris en el segon, sense acord amb Espanya, s'ha de reformar els tractats i no es reformarien, la política comercial europea es fa per majoria qualificada i el vet espanyol no serviria absolutament de res. Les multinacionals alemanyes, suïsses, etc., que estan instal·lades a Catalunya, cotxes, química, etc., evidentment que no farien, i de fet no és la política que el conjunt d'Europa porta per res en la seva política comercial, farien que de cop i volta hi haguessin unes barreres aranzelàries ni perquè els productes seus vinguessin aquí, que és un mercat, ni perquè els productes que ells fabriquen aquí, les seves multinacionals, per anar al seu país haguessin de pagar aranzels quan des del 93 tenim lliure circulació. I per tant, ni tan sols des del punt de vista del comerç passaria res del que algú anuncia d'una forma allò catastrofista. Entre altres coses perquè potser qui ho diu li agradaria que passés, però aquí sí que té un problema enorme, i és que no el necessiten per a res perquè no hi tornin a haver traves en el comerç. I hi ha una cosa que és certa, vull dir, sí que podrien fer boicot, perquè tenir la frontera oberta no vol dir que un consumidor espanyol no comprés un producte català. Ara us ho diré d'una altra manera, en els productes de denominació d'origen o d'identificació geogràfica ho tindrien senzill, per això van fer servir el cava. Però a Catalunya ha passat una cosa molt extraordinària des que va començar la guerra del cava, quan el Carod Rovira va dir que no donaria suport. Catalunya plantejava que Catalunya no donés suport a Madrid en la candidatura dels Jocs Olímpics pel 2016, si no recordo malament. Allí va passar una cosa que és que les nostres empreses van començar a exportar més i, de fet, van exportar més que no pas el boicot comercial. I això no ha parat de canviar. Penseu que d'ençà d'aquella època, que això era sobre el 2004-2005, és quan s'estava discutint l'Estatut aquí a Catalunya, d'ençà de llavors Catalunya ha guanyat 20 punts en la cobertura exterior, és a dir, ha deixat d'exportar o d'intercanviar amb la resta d'Espanya productes alimentaris amb una forma molt important i se n'ha anat a vendre a fora.
Hi ha productes que és impossible, és a dir, aquí que teniu els de Casa Tarradellas, saber si el formatge que hi ha a la pizza del Casa Tarradellas és italià, francès o de Vic, no ho sap ningú ni ho pot saber, excepte els senyors de Casa Tarradellas. Per tant, i això passa igual amb cotxes, etc. És a dir, qui ha fabricat el motor, qui ha posat els caragols, qui ha fet l'aparell elèctric. Ho dic perquè en una cosa que l'ampolla hi posa que és d'una denominació d'origen catalana, doncs un consumidor espanyol ho pot saber, però en la majoria de les coses no se sap. I per tant, el possible boicot, que jo no dic que no pogués existir, tindria uns efectes econòmics força petits. I fins aquí la meva part d'explicació sobre què succeiria en el cas d'una Catalunya independent, sense jutjar com ho fessin, com es fa.